Senyor Ruiz. 10 minuts, no? Bé, per la bona marxa ens agradaria acabar l'acte a les 6, tal com estava previst. Ens agradaria que també hi hagués una mica de debat, però té dret als seus 10 minuts. Gràcies. Bé, deia el company que els legals són els bitxos raros. En jornades de GOP, els arxivers i gestors de documents ja directament som alienígenes d'una altra galàxia, d'un altre sistema solar, que de sobte hem caigut aquí, aparentment. Dic aparentment perquè ja està bé que hagi estat jo l'últim, perquè realment, i l'últim de la jornada, perquè tots els temes que s'han tractat més o menys de forma puntual per altres ponents, els resumim o els integrem en la nostra disciplina els gestors de documents, els arxivers. Dius, anda, em poso xulo. Sí, em poso xulo perquè hem de ser xulos. I perquè la llei també ho diu, que som així. És a dir, estem en un país, en aquest cas em refereixo a Catalunya, que des del 2001 diu clarament que pel sector públic tot allò referent amb la informació, l'accés, la gestió, l'avaluació i l'eliminació té a veure amb els arxius, amb els sistemes de gestió documental i, per tant, amb els arxivers. Peça clau en tot aquest engranatge i que fins ara, en molts llocs, no tenen veu ni vot. Llavors, clar, venen els problemes. Venen els problemes de la qualitat de les dades, venen els problemes de l'estandardització. Deia que ara Bertoldini molt bé, el rol del govern ha de ser produir estàndards de qualitat. Això és el que ens dediquem, als esquemes de metadades que ens dediquem a dissenyar per assegurar el context de la informació, d'aquesta informació que es produeix, no com es diu sempre el petroli. La informació no és el petroli, la informació no és raw data. El raw data no existeix, és un oxímoron. Tota dada es crea, no és crua, és a dir, ja neix cuinada. El que cal és que aquesta cuina sigui de qualitat. Fa 3 dies inaugurava el Congrés Internacional d'Arxius que hi ha hagut a Girona Joan Roca, del celler de Can Roca, precisament parlant d'això, de la qualitat i de la cuina, també dels arxius, per tant. Què fem nosaltres? Nosaltres el que hem d'assegurar és que, com deia, per generar aquests negocis, per generar també l'accés a la informació i iniciatives ciutadanes que fiscalitzin el govern, però que també fiscalitzin les empreses privades, hem de portar el sistema, més que el sistema, la sistemicitat al Big Data. Perquè aquí s'està parlant del Big Data en una fase primigènia, de generació, de gestió, però això al llarg del temps evolucionarà. Per tant, al llarg del temps hem d'assegurar també la fiabilitat d'aquestes dades perquè hi pugui haver un control. Hem de crear, per tant, aquests mecanismes d'avaluació documental, com deia, que inclouen també la privacitat, l'ús o no de l'obertura o no possible d'aquestes dades en funció no de la dada concreta ni del document, sinó de l'expedient, de la sèrie documental on es produeixen. És així l'única manera d'actuar sistemàticament. I és tal com preveuen les lleis que tenim. Llei de 2001, el Real Decret 4-2010 d'interoperabilitat, i per això nosaltres el que hem d'intentar és oferir aquest marc, aquesta gran estructura, aquesta big structure pel big data. Aquesta big structure només la podem donar si realment ens creiem, i és al llarg de les intervencions que també he anat fent al llarg de tot el dia, una miqueta pesat, ho reconec, en els sistemes de gestió documental. I soc pesat perquè, clar, és un concepte, és una tècnica, una metodologia que no s'acostuma a comentar en aquests ambients, però és la que marca els criteris de qualitat de tota la resta. Perquè, clar, si les dates són el petroli, com deia, que no ho són, els arxius som els jaciments. I si els jaciments, com que el cru no surt cru, sinó que surt estructurat, en realitat no direm arxius, direm Data Curation Centers. Potser així ens comencem a entendre tots plegats. Som això. Som això i, per tant, sense nosaltres això no es pot jugar, perquè no garantim la qualitat de la informació. A més, també creiem que l'analítica que proposa la gestió documental, que no només es basa en la sistematicitat del procediment administratiu o de negoci, digue-li gestió documental, digue-li BPO, vull dir, estem parlant del mateix, business process. El que garantim és també que cada organització, al seu nivell, sàpiga quines són les dades de qualitat que li interessen. És a dir, no tant big data, rich data, és cap on s'hi ha d'anar. I només el rich data és significatiu quan l'organització sap quin conjunt de dades pot interessar-li pels seus negocis, sigui l'administració, serveis,
garantir drets, retre comptes, siguin les empreses privades, oferir serveis, comoditats, etc. Comoditats, commodities, ara m'ha sortit l'anglès, béns i productes. Sense això, sense tenir aquests tècnics a les organitzacions, difícilment, com deia, podrem llavors jugar a la gran divisió del Big Data. I, per tant, almenys pel que fa a l'administració pública, el que hauríem de fer és que municipis, i aquí entre el públic crec que la majoria proveniu de l'administració local, hem de fer servir les eines que ja tenim perquè entre tots tirem endavant aquests reptes. Treballar de manera col·laborativa, no només amb la societat, sinó també entre les administracions. Tenim una xarxa d'arxius municipals que de fa anys estructura la informació, crea aquests estàndards de qualitat, treballa amb el material tant analògic com digital. Ara el que cal és fer un pas més endavant relacionat amb l'Open Government. No pot ser que sigui una Smart City, ha de ser una Smart Region. I una Smart Region vol dir integrar tots els municipis, això sí, cadascú en funció de les competències i funcions que tenen per la seva mida i per la qualitat, diguem, dels seus serveis. Com sabem a què li pertoca a cada municipi? Ho diu la llei, però també ho tenim reflectit als quadres de classificació municipal. És a partir d'aquestes estructures que després podrem jugar, com deia, a crear Open Data, però no només Open Data, sinó Linked Open Data, que ha de ser també la clau per facilitar l'accés no només a les grans companyies, sinó al ciutadà. Aquest matí s'ha parlat, la mítica dels 3 clics. Com ho podem fer això? Amb ontologies, amb web semàntiques. Però per fer això no és penjar els datasets en RDF, i au, descarrega-te'ls i espavila, sinó és crear tu el cercador, Sparkle o el que sigui, previ al disseny d'aquestes ontologies basades en el procediment administratiu, que a més, de fet, ja estan creades. A Anglaterra ja les tenen fetes, es tracta d'adaptar-les. I si no, tampoc és gaire car. Estònia, un país més o menys similar, més petit, però vaja, sempre més es posen referents les repúbliques bàltiques aquí, perquè fa 25 anys les cadenes humanes, tot això. Copiem-los no només en cadenes humanes, copiem-los en gestió d'un govern avançat. $500.000 d'euros s'han gastat en fer dels seus arxius nacionals, dels seus catàlegs, un catàleg semàntic. Sembla molts diners? Potser sí. A Catalunya, en 4 mesos, s'han gastat $500.000 d'euros en els fons Tusquets, 4 papers amb firmes de Nobels, i un fons Cabana, que és una col·lecció de documentació industrial. $500.000 d'euros en aquest país que tenim les retallades que tenim. Això s'ho ha gastat el departament, al qual li pertoca a més dins de la Generalitat, gestionar la documentació. És el responsable del Departament de Cultura de l'accés a la informació, tot i que no s'ho hagi treballat gaire perquè la llei de transparència de moment el que fa és treure l'accés del Departament de Cultura i per tant de la llei d'arxius. Voluntat política i pressió ciutadana. Volen saber en què es gasten els diners? Sàpingueu, ho han de saber, però sobretot demanin que s'ho gastin en coses útils, perquè generant aquestes estructures, fent que els arxius intervinguin, i per tant la gestió documental, en tot aquest procés del Big Data, vostès també tindran la fiabilitat d'aquestes dades. Com deia abans en una de les intervencions, com sé jo que aquestes dades que em pengen són autèntiques, si no estan vinculades als expedients, a la gestió documental, a l'origen d'aquestes dades? Com ho sé jo? I ja no parlem dels algoritmes que generen els sensors múltiples. Si treballen amb l'administració no haurien de ser algoritmes oberts, perquè per crear dades han d'haver-hi algoritmes, no neixen del no-res. Si demanem accountability als polítics i al procediment administratiu, també hem de demanar accountability a les empreses que gestionen i treballen amb les dades que nosaltres generem. Hem de ser capaços, en aquest cas el govern, com a gran garant del bé comú, ha de ser capaç de controlar aquests nous mecanismes, valgui la redundància, de control, perquè al final estem parlant d'això. La tirania de l'algoritme no ha de suplantar la democràcia dels ciutadans. I aquí de vegades és molt fàcil parlar de dades i oblidar-se dels ciutadans. I no ho dic per Terrassa ni en general. Vull dir, just l'Open Government, just el Big Data està agafant fort, tot i que als Estats Units el hype Big Data ja està de baixa, perquè veuen les dificultats, està agafant força quan la ciutadania ha començat a ser incòmoda. Llavors, mica en mica els discursos cada cop són més això, cap a les dades i menys cap als ciutadans. Ens han datificat. Ja no som ciutadans, som éssers datificats. Cal enfortir, per tant, la presència dels arxivers. Sàpiga la ciutadania que sense serveis d'arxiu municipal
vostès no estaran tan ben informats, tot i que hi hagi molts portals de govern obert, tot i que un 70 o un 80% dels municipis tinguin la seva carpeta, diguem, de l'oficina administrativa, sí, no? La OAC, vaja, la que genera els tràmits per internet. Si darrere, si en el back office no hi ha un control i una gestió correcta, tot allò és fum. Fum, així de clar. Per tant, exigeixin que hi hagi arxivers, exigeixin que hi hagi gestió documental a la funció pública, però també a les empreses, perquè una garantia d'eficiència és aquesta. Saber quina informació tens, saber per què la vols utilitzar i saber quin benefici t'ha d'aportar. I només si es fa una auditoria tipus ISO 30300, estic parlant ja de normes, estàndards internacionals, no de mera ciència arxivística, només així sabrem què ens afavoreix i què ens perjudica. Com que hem d'anar ràpids, jo crec que, evidentment, hi hauria molts més temes i, en tot cas, millor que sigui via debat. Només insistir en el punt aquest. Arxius, sistemes d'arxiu, cooperació entre administracions via xarxes d'arxius municipals, com ja hi ha, pel cas local, creació d'ontologies de dades administratives, per així afavorir la interrelació d'aquestes dades i la consulta fàcil per part del ciutadà, però també per les empreses. Que cadascú es faci la seva carta d'Open Data, perquè tu garanteixes l'estructura fiable i, al llarg de temps, sostenible gràcies a la feina prèvia dels quadres de classificació, en funció de funcions i competències, etc. Per tant, truquin sempre als arxivers, fins i tot. No parlin amb els polítics, parlin amb els arxivers. Som els seus aliats. I a les empreses també. Clústers d'empreses basades en gestió documental i preservació. Hi ha una ponència del president de la nostra associació al Congrés Internacional d'Arxius que és molt interessant en aquest sentit. Que és, no per atzar, arxiver de Terrassa, per això demostra el nivell Terrassa que té en el seu ajuntament de Fendat. Bé, ja està. Jo crec que millor que hi hagi polèmica, millor que hi hagi debat, i, sisplau, continuïn convidant arxivers a jornades d'Open Government, no només aquí, sinó a la resta de municipis. Vinga. Bé, moltes gràcies, senyor Ruiz. Abans de passar una mica a obrir més el debat, m'agradaria una darrera intervenció de la senyora Artigas, ha estat la que ha intervingut menys temps, i una mica també per posar, no sé, relligar el que ella cregui oportú en aquest sentit. Deia el senyor Ruiz que no atabalem els ciutadans només amb dades. Jo relligo una mica el que deia també el senyor Cugat en quant que li havia fet gràcia que sentia una informació d'on estadísticament hi havia més delinqüència. Des d'aquí, evidentment, compartim plenament que no solament han de buncar la dada, limitar-nos allà on hi ha més delinqüència, sinó actuar perquè allò disminueixi, no solament donar informació, sinó actuar per evitar aquella informació. Només un apunt. Aquí cal definir prèviament què s'entén per delinqüència. Ja està. Aquí ho deixo. Ho aniré a preguntar a l'arxiu. Legal. Però al llarg del temps canvia. Home, jo crec que el que s'ha vist ara amb aquesta primera ronda d'intervencions, i que l'interessant ve ara, que és una mica el debat i que ens posem una mica tots a veure la nostra posició, és que això de Big Data és un tema polièdric. Hem vist que, evidentment, i que per Big Data fan falta una sèrie de components, aquí n'hem vist uns quants, jo crec que en falta algun més que m'agradaria afegir. Però tot fa falta dades. Jo crec que dades tenim molt clar que les administracions en tenim. I aquestes dades poden ser de molts tipus. Dades que han dit obertes, dades en fitxers en Excel, uns i zeros, files i columnes en bases de dades que en teniu moltíssimes, documents, que és un altre tipus de dada que en diem estructurada, i en fa falta moltes més. Tu has parlat, més insistit, amb la gestió documental, ontologies, i aquí t'ho debatré, perquè clar, les ontologies suposa que prèviament a aquesta dada tu li fas una classificació que prèviament has pensat. I justament una de les gràcies que jo hi trobo a Big Data, i aquí també difereixo amb tu el de que no és el petroli, i t'explicaré per què crec que és petroli, perquè bàsicament té un valor econòmic, i això no ens hem d'oblidar, i per això patim tant aquest senyor legal de que es perdin les dades, perquè té un valor econòmic tangible i un altre intangible, que és el mal que això pot fer. Per tant, jo crec que ho hem d'entendre, ens ho hem de prendre seriosament. No perquè les dades siguin gratuïtes vol dir que no tenen valor, o perquè no ens costin agafar-les vol dir que no tinguin valor, i això segurament ho podem parlar després. Però és un tema molt interessant perquè crec que dades en tenim. De dades en tenim, amb els nostres propis mitjans en podem captar, els que ja tenim per la interacció de les administracions amb els seus ciutadans, perquè ens paguen impostos, perquè sabem les seves transaccions, perquè sabem si tenen un gual, si tenen un cotxe i de quina marca és, i sabem si es retracen 3 dies o no en 3 dies en pagar els tributs. Tant tota aquesta informació la tenim. La clau és dir per què la volem o quins en podem fer, perquè aquí hem vist que de dades en tenim, que de tecnologia en tenim, que aquest senyor ens diu el que no podem fer, però jo us he de dir el que podem fer.
Perquè a mi el que m'importa és això, què en podem fer. I què en podem fer sempre quan tinguem un ús responsable, que aquesta és la clau. És a dir, aquí tenim una potencialitat de donar valor altíssima. I jo crec que el gran valor de que les administracions prenguin un repte i vulguin prendre el lideratge amb l'ús de la informació és en 3 àmbits. Un, les administracions públiques tenen un privilegi, que és que són els únics que tenen la capacitat de veure una sèrie d'informació agregada. El concepte del Big Data canvia la visió que tenim de la informació. Fins ara, potser heu sentit parlar del business intelligence, no? Que és, escolta, vull saber quin rati, quants gossos tinc per habitant a la població, o quantes famílies tinc. Me'n vaig, vull saber això, me'n vaig al departament d'informàtica del meu ajuntament, o me'n vaig a l'arxiver, agafem un informe d'ocupació, agafem un informe de vivendes, i llavors vaig a buscar les dades que m'interessen, i en funció d'això calculo i trec un informe. Vivim en el món dels informes, no vivim en el món de les dades. Nosaltres treballem i prenem decisions en base a informes, amb els reports famosos, no? I que generalment els fem un anuari un cop a l'any, no? Fem una anàlisi econòmica un cop a l'any, l'estadística, que ha de ser cada quan, això ho refresca. Bueno, doncs el Big Data ve a trencar això, ve a trencar la temporalitat de tot això. Tot això puc fer un anuari a diari, si vull, perquè la dada hi és, i l'únic que he de fer és agafar-la, processar-la massivament, gràcies a la tecnologia, i poder-la analitzar. I nosaltres que ens dediquem justament a analitzar aquesta informació. Aquesta informació ha de posar en valor. I m'agrada molt que hagis tret el tema de la qualitat de la informació, perquè justament on pot donar un garant les administracions públiques és que aquella informació és coherent, s'ha agafat en mitjans de manera correcta i, per tant, els resultats que en treguis d'aquella anàlisi seran rellevants. Les administracions ja que tenen un triple rol, per tant, en utilitzar la visió Big Data. Un és en analitzar comportaments. Us explicava el cas del senyor que vol demanar obrir una botiga, i m'imagino en aquell futur que penso que és molt proper, on sigui l'Ajuntament qui li recomani quin lloc posar-ho. Per què? Perquè té un estudi de mercat permanent, que és com està funcionant el negoci del seu petit comerç. Nosaltres ho hem fet. Nosaltres hem analitzat, per exemple, l'impacte per l'Ajuntament de Bilbao, per l'Ajuntament de Madrid, per l'Ajuntament de Barcelona del Mobile Congress, per exemple, per Bilbao i per Madrid i per altres ciutats, i ho estem fent ara per Terrassa també, és l'impacte d'obrir un dissabte fins a les 12 de la nit. Ens agrada als ajuntaments i va, l'Open Night o la festa, el Shopping Night, no? Queda molt xulo. Ens encanta que siguin les botigues obertes fins a les 12. Ens hem preguntat si això en el botiguer li surt rentable o no. Llavors vam fer aquest estudi. Vam fer l'Ajuntament de Bilbao un cap de setmana de primavera, l'hem fet per l'Ajuntament de Madrid, per exemple, pel Dia de l'Orgull Gai. I vam analitzar totes les transaccions d'aquells dies respecte a les transaccions normals d'aquell període dels últims 5 anys. I en el cas, per exemple, de l'Ajuntament de Bilbao, ens hem donat compte de que no servia per res, des del punt de vista de que tot l'impacte econòmic d'aquell cap de setmana era exactament igual que l'impacte econòmic d'un mes normal, l'únic que havíem desplaçat al comerç. Qui sortia guanyant eren els bars, perquè els bars, com que tenien la botiga oberta al costat, amb els llums oberts i la noia mona allà despatxant bolsos, resulta que aquell bar estava, a tope. La gent, ara, ningú entrava a comprar el bolso. Ningú entrava a comprar el bolso, la del bolso no venia un bolso. Però el del bar s'estava forrant. Clar, llavors dius, igual el bar li ha de pagar a la botiga perquè obri a les 12 de la nit, perquè indirectament aquesta externalitat li està ajudant al seu negoci. Això és el que pot fer un ajuntament. Pot analitzar aquesta informació i pot intentar definir noves estratègies pel petit comerç. Pot analitzar, com bé el cas que coneixem també molt bé de Singapur, la mobilitat urbana. Podem analitzar la mobilitat urbana, podem analitzar si la gent la zona blava l'ocupa sempre de 10 a 12 a tope, resulta que està buida de 6 a 7 en una determinada zona, perquè l'hem de pagar igual aquella hora de plaça blava independentment de l'hora del dia, perquè no fem un model dinàmic de preus de zones blaves. Tot això ho podem aportar amb el Big Data. Per tant, jo crec que aquí sí que hi ha una responsabilitat i una oportunitat de les administracions d'agafar aquesta intel·ligència que ens dona totes aquestes dades i prendre aquest rol de lideratge. I, evidentment, si som capaços, de més a més de les dades que nosaltres som capaços de tenir per nosaltres mateixos, ens posem d'acord amb altres ens que ens poden donar informació, públics, per suposat, i per què no privats, jo crec que aquí està aquest altre rol que també apuntem aquí, de node neutre. Jo crec que els grans ajuntaments o les administracions poden fer aquell node neutre que ens dona una garantia de que aquella informació es tractarà de manera agregada, que no es revelarà la nostra identitat, però que ens interessa donar valor, perquè amb això de la societat també hi ha una mica d'hipocresia, deixem-me que us ho digui. O sigui, estem tots esgarrifats que saben les nostres dades, però ens encanta que quan hi hagi els atacs de bombes de marató com va ser, de Chicago? De Boston, per exemple, al cap de 24 hores tothom sapigués qui eren els que van ser... Tothom sabia on estaven aquells senyors, perquè van analitzar les fotos, van analitzar els twitters de la gent, van analitzar els Facebook, van saber qui eren i els van enxampar. Per tant,
sempre hi ha diríem, no? Aquesta dicotomia entre seguretat i privacitat. Però és que el senyor Google ja ho té tot de nosaltres. No? I estava parlant amb una companyia d'assegurances, no? Per exemple, que deia aquí, recuperar el tema de la dada com a petroli, que per mi sí que té un petroli, perquè és un motor de nous negocis, com la benzina, que és un motor de nous negocis, i té un valor econòmic. Estava batallant amb una companyia d'asseguradora que ha llançat ja un producte que es diu Pay As You Drive, no? Que sembla que és Generali, que diu, escolta'm, jo per què li he de cobrar l'assegurança de cotxe igual a mi, suposem, que tinc tants anys de carnet de conduir i suposem que jo cada matí agafo el cotxe per portar la nena de casa a l'escola i tornar. Que una altra persona de la mateixa edat, el mateix anys de carnet, que és un comercial, que cada dia va de Barcelona a València i torna amb el seu cotxe. No és el mateix risc, veritat? No és la mateixa probabilitat que aquell senyor tingui un accident, perquè he de pagar jo exactament el mateix preu d'assegurança. Doncs estem entrant en coses tipus preus dinàmics, és a dir, que al final puguin haver diferents valors de les coses, diferents preus de les coses, en funció de qui ets tu o en funció de l'ús que tu en facis. Aquesta informació està molt bé. El Generali et diu, si una assegurança et costa 600 euros a l'any, deixa'm posar-te un aparatet al cotxe, que jo agafaré les dades de per on vas, quina és la teva velocitat mitja, si vas frenassos molt forts o si deixes el cotxe parat el cap de setmana o l'utilitzes a fer llargs quilòmetres, igual en lloc de 600, si em deixes posar-te l'aparatet, et costa 300. Clar, a mi m'esgarrifa això, però que dèiem de la privacitat. Però com deies tu, és que si em diuen no és que no és per tu, és per assegurar que el teu fill de 18 anys mai passarà de 90, dic on t'he de pagar? Perquè el concepte de privacitat canvia molt a la nostra generació i que ens ho pintis a nosaltres, però quan ens diuen, escolta, vols pagar per saber on està el teu fill en cada moment? Escolta, encantada. Per tant, el concepte de privacitat, no siguem hipòcrites, també canvia segons la perspectiva. No sé si esteu d'acord. Molt bé, gràcies, Carme. En tot cas, tenim encara un petit espai d'un marge de temps, evidentment, per el que estem aquí també, que és pel debat. En tot cas, obriríem el debat aquí a la sala. Aquí. Hola, gràcies. Soc el Pesat habitual d'Esplugues. Abans li explicava a la Cristina de Cívia sobre el tema què és privat i què no és privat. Li explicava una historieta meva. Fa 30 anys vaig anar de vacances a Suècia, un estiu, i vaig quedar al·lucinat quan em van explicar als meus hostes que la declaració de la renda de tothom d'aquell poble estava penjada a l'Ajuntament. En la seva mentalitat hi havia aquest concepte d'autocontrol entre la gent, diguem-ne, de saber qui defraudava i qui no defraudava. El mecanisme que havien trobat era penjar la declaració de la renda. Són calvinistes. Clar, per tant, quan jo sento aquí drets fonamentals, privacitat, etc., jo des de petitó, des dels 14 anys, ja m'ho miro així com que no, això depèn d'on visquis, la teva latitud, perquè si vius per aquí baix, potser el teu DNI resulta que és hiperprivat, hipersecret i no sé quantos, però si vius a Suècia, vull dir, tens la teva declaració de la renda penjada. Per tant, quan en Jordi Cugat ens ha explicat el tema que hi ha una directiva europea per mirar d'unificar aquests criteris, realment, vull dir, si fos el cas, dic que no es pregaria, perquè realment s'arribés a un consens, però realment ho veig una mica difícil. Almenys tinc aquest problema, que des de petit vaig veure una cosa que era totalment diferent del que entenem aquí per privacitat. Una mica volia mirar d'aclarir si realment això ho veieu factible o s'estan venint alguna moto. Perdó, gràcies. A veure, la intenció del reglament és la de, com et comentava, d'homogeneitzar els criteris. Evidentment, en un territori com l'europeu tan gran i tan diferent entre estats, és complicat i per això està trigant el que està trigant. Si li afegeixes no només les peculiaritats que comentaves de diferents zones i diferents concepcions del que són les privacitats, no només ja per zones, sinó també per generacions, i el que et comentava, evidentment, costa d'unificar aquests temes. Per això també destacava el paper del legislador, no tant del govern que ha d'aplicar les coses, sinó moltes de les coses que estem comentant, els formats, les condicions com s'han de fer, tot això és que teòricament està
amb llei, està normativitzat. D'altra banda, a vegades els mecanismes que acompanyen aquestes lleis no són els adequats, les mesures de control que hi ha per desenvolupar i tirar endavant aquestes lleis no són les adequades i les necessàries o pressupostàriament no són altres problemes. Està costant molt, i no només per això que comentes tu, sinó també per allò que he apuntat també de les pressions de les grans empreses multinacionals. Comentava també, es comentava aquí, em sembla que era la Carme, temes de les grans empreses que incideixen amb tota aquesta voluntat dels governs d'obrir les dades. Les empreses privades i els grans lobbies, tots els grans, estan en contra de privacitat, de tots aquests temes, evidentment. De tota manera, som una generació molt inconscient. O sigui, ara posant-nos a dir no, és que ara no farem això, a partir d'ara, d'acord amb el reglament europeu, doncs hi haurà una sèrie de limitacions, doncs no podrem. Però si avui en dia una pizzeria té no només el nom, adreces, sap quan... I qui diu una pizzeria diu el banc, diu no sé qui, i ara amb el tema aquest de la sanitat, doncs imagina't. És difícil? Sí. És utòpic? També, però s'ha de fer. D'alguna manera ens hem de nodrir d'una normativa que d'alguna manera ens ajudi a conviure i a mantenir uns certs drets fonamentals de privacitat que aniran canviant, evidentment. Per això també parlava que la legislació ha de ser més flexible i ha d'aconseguir acostar-se més a la rapidesa de la tecnologia. Però sí, el que apuntes és una realitat més que evident. Bé. Sí. Hola. Gràcies. M'han passat clandestinament al micro. Soc la Laura Morató, de la Fundació Jaume Bofill, i parlem de les oportunitats d'habilitat de les administracions públiques i crec que n'hi ha una que no hi és mai. I quan un entra i comença a pensar en les dades obertes, en alliberar dades, en portals on hi ha dades que et pots baixar, sempre es parla de l'empresa privada, dels beneficis que pot fer, de lo bé que li anirà al municipi que aquesta empresa faci beneficis, i tot això és obvi. Però crec que les administracions públiques tenen aquí un filó també per permetre, alliberant dades, permetre la recerca acadèmica i l'anàlisi de dades per avaluar les seves pròpies polítiques públiques i millorar-les. I és un tema que no sento mai. Sempre hi ha la vessant econòmica i tot plegat, que està molt bé, però també potser hauríem de pensar en l'altre. Estem parlant, i m'ho posaves una mica a huevo, que diuen no, perquè parlaves de coses molt a curt termini. I potser parlo de coses més a mig i a llarg termini. I dir, ostres, hem implementat tal política, com ha funcionat? Després no avaluem res i no sabem què ha passat i com podem millorar-ho. I això em sembla que aquí és un gran filó en el que les administracions públiques haurien també de pensar-hi molt seriosament. Totalment d'acord, és a dir, justament un dels àmbits reals d'aplicació és aquesta capacitat de revisió contínua i millora. El concepte de personalització també entra en el sector públic, personalitzar serveis, no? És a dir, entendre com és el teu ciutadà, com es comporta, què espera de tu i desenvolupar serveis nous que no se t'acudeixen perquè encara no tens informació per poder analitzar. Però hi ha una vessant addicional, que havia dit, i tu pots explicar-ho, Lluís, que la tecnologia fa totalment diferent i no ho havíem pogut fer abans, perquè fins ara podem dir que som capaços d'analitzar el que ha passat. Jo puc saber què ha passat, amb enquestes, amb sistemes menys eficients o amb menys informació o amb informació que tenim, perquè tenim uns grans fons documentals que moltes vegades tampoc en traiem el suc. No, ja podem saber què està passant si realment apliquem la gestió documental correctament. Perquè la gestió documental és la millor auditoria, perquè és l'auditoria en temps real. Una altra cosa és que a partir d'aquesta gestió documental tothom, ciutadans, empreses, pugueu analitzar totes les dades en la millor manera que cregueu convenients. Però no tractem la informació com semiactiva, per dir-ho així. No,
Si s'aplica Si realment s'està la aplicant llei... bé, i no si es estic parlant- refresca correctament, exacte, però si s'ha s'aplica la llei, d'actualitzar. és que no estic parlant ja de qüestions tècniques, si s'aplica la llei de 2001, i estic parlant 2001, no? Total, la llei d'accés a la informació de transparència no deixa de ser una evolució 2.0 d'una llei que no s'ha aplicat mai, que és la llei aquí a Catalunya d'arxius i documents. Però fixa't, l'any Llavors, a 2001 partir d'aquí... podies tinguer una limitació tecnològica per complir aquesta podies llei. tenir, Vull dir que a però- vegades la llei fas la llei, doncs, bueno, molt bé, i ara No, a no. l'hora d'aplicar-la com ho faig, no? No, no. Però ara no hi és aquesta limitació 2001, tecnològica. limitacions tecnològiques no n'hi havia tampoc tantes. Sempre hi ha hagut la limitació política, del xip, i ciutadana, de manca de pressió. Ara, evidentment, tot això millora. I estem oberts, òbviament, no estem demanant cap monopoli, sinó col·laborar, i sobretot, però tenir en compte que la garantia, a mi em sembla molt bé el que dius tu, d'aprofitar ràpidament la informació per crear solucions verticals, que dieu. Nosaltres el que parlem és que també s'ha de pensar a nivell d'estratègia general, solucions transversals, i per això cal tenir en compte la gestió documental, cal tenir en compte funcions i competències de municipis perquè s'ha de pensar de manera, com dèiem, global. Global per l'ara i global pel futur. Perquè aquí nosaltres ens dediquem a això, també. Però m'agrada molt el que s'ha introduït el concepte de recerca, no? I és una mica aquest pas endavant, és a dir, podem analitzar el que ja ha passat, però el més interessant és que entenguem per què ha passat. És a dir, això no els agrada aquest servei, o no s'utilitza, o el ciutadà està descontent, hem d'entendre el per què. Per millorar-ho, i aquí aquest camp de la recerca és interessantíssim, que és una mica aquesta part més predictiva, que dir no solament el que ja va passar ahir em va arribar l'aigua al coll, molt bé, vale, menys mal que m'he assabentat avui perquè sí, una mica més i m'ofego, no? Sinó què passarà, o què m'està indicant el malestar de la gent, per què la gent té un malestar, tinc tendències que pot haver un brot de delinqüència, tinc tendències que pot haver, no? Això, per mi, jo crec que pots posar exemples, Lluís, de com ho esteu fent en altres àmbits. Bàsicament és això, que és la capacitat realment de no simplement ara puc analitzar, sinó què és el que interessa més poder realment aplicar, perquè tenim les dades i tenim el coneixement, diguem-ne, funcional, no? Per poder, d'alguna forma, definir, emular, modelar comportaments, traient moltes dades, i el que és molt important és molta iteració. Per això el que explicava de realment disposar de tecnologies que em permetin iterar. No val crear un model i executar-lo o una aplicació i això al cap de 6 mesos, a cap d'un any. No, té que haver una iteració i, per tant, disposar de tecnologies que em permetin iterar moltíssim. Perquè aquí, amb el tema així predictiu, és també aprendre a saber quines preguntes fer-se. En el Business Intelligence, no? És en plan, bueno, anem a estudiar això, anem a estudiar l'altre. No? Aquí és que no saps molt bé què preguntar-te, perquè no saps molt bé què pots trobar ja. I llavors, clar, el tema d'iterar és bàsic. Apuntar només una coseta al respecte a aquesta pregunta que feies. Jo entenc que el que preguntaves és que no només serveixin per generar diners, entenc, empreses, no? I tot això, sinó que també serveixi per investigar, no? I per... La normativa sobre reutilització de dades ho preveu així expressament, no només a l'àmbit d'allò, sinó també expressament diu que s'ha de crear llaços amb el món privat i tal, no només per generar moviment socioeconòmic, sinó, a més, també per tot això que comentaves tu, la investigació i temes dels camps de recerca i tot això. I per això després hi ha aquestes col·laboracions, aquests consorcis, aquests centres d'investigació que s'estableixen entre el sector privat i públic per tal de potenciar aquest apartat no tan comercial, sinó més d'investigació i de recerca. Però sí, et diria jo personalment que en l'àmbit legal això hi és, amb temes més polítics, de voluntats polítiques, hi estem, i amb capacitat tecnològica i tot, és simplement temes de pressupostos, com tot. Una cosa només, abans de passar, és que hi ha un tema que m'he quedat per dir. Tot això que estem comentant, nosaltres que estem cada dia treballant amb molts milions de dades i amb terabytes d'informació i amb sectors regulats, etc., tot ho fem de manera anònima, O sigui, tu per aplicar Big Data no cal saber el meu nom i el meu cognom. Tu t'interessa saber causes i efectes a nivell massiu. És a dir, el sector mèdic està fent uns avanços tremendos amb teràpies personalitzades al càncer gràcies a Big Data. És a dir, tots els hospitals americans han agafat 50 anys d'historials clínics, 50 anys, i han començat a veure quines teràpies funcionaven i quines no. I això permet al Big Data, que és l'estadística. És a dir, si hi ha el 90% que una persona rossa amb ulls blaus, per dir alguna cosa, m'agafi glaucoma macular, i jo soc rossa amb els ulls blaus,
i resulta que els hi funciona que es prenguin una aspirina cada dia, m'estic inventant, que hi ha cap metge aquí que em tiri al damunt. Escolta, igual m'ho prenc jo, una aspirina al dia, si tinc el 90% de probabilitats de que no tingui glaucoma ocular. Igual no és ciència, perquè la ciència ha de funcionar al 100%, però és estadística. I aquest és el canvi també de xip. Però és que d'alguna forma el que permet el Big Data és el que abans era un diagnòstic, una estadística més o menys, diguem-ne, poc acurada, ara cop és més acurada, i més acurada. documentada. Però això ja està passant, és a dir, no ens hem d'esgarrifar de que tinguin les dades, perquè les dades estan anònimes, perquè a Big Data no li interessa saber com et dius ni qui ets. T'interessa saber que tot aquest tipus d'ideologia de gent, o que tot aquest tipus d'hàbits de consum, o que la gent compra, jo què sé, mitjons de 9 a 9 i mitja, i en canvi compra paraigües de 7 a 7,25. Hi ha molta d'aquesta informació que podeu tenir que no cal que en relevem qui és. I això també ho tingueu en compte, perquè sembla que si no, que tot és una invasió de la privacitat, si ja estem parlant de que amb tanta dada, si al final ens interessen els patrons, no? És com les uranetes, vull dir, ens interessa cap on van, no qui és quina. I és una mica el tema. Hi ha una paraula donada, no sé si té moltes referències, fer-ho dir per aquesta sentit. Sí, bueno, no, fem... Sí, bueno, és que és... Res. L'e-health és un dels milestones, diguem així, potents, perquè és el paradigma de beneficis i riscos. Als Estats Units, com molt bé dius, s'estan fent avanços. No podem comparar tampoc, clar, el model de sanitat privat dels Estats Units amb el d'aquí, que de moment és públic. De moment. Als Estats Units, tots aquests avanços es fan, però en paral·lel, milers de persones que tenen pòlisses, perquè no pots tenir altra cosa, estan rebent ofertes que resulta que si tens diabetis, tal i qual, gent que resulta que no té ni diabetis, però havia participat en aquests projectes de donar. Per tant, sí que hi ha riscos reals i sí que estan passant. Ara bé, això no ha de frenar, evidentment, l'evolució, però hem de tenir tots aquests temes en compte. I per això l'administració, i per això la gestió documental, i els arxivers, i no només els arxivers, sinó el tècnic públic, ha de vetllar, i l'administració ha de tenir sempre la capacitat de retre-comptes, o sigui, que faci retre-comptes a aquestes empreses que després... O bon ús o mal ús d'aquesta informació. I en tot cas, sempre podem tenir Big Data, però no serà mai el whole data. No, i no com a utopia, sinó no oblidem que hi ha molta gent que no té accés a aquests dispositius mòbils i que, per tant, no deixem de legislar per aquesta gent que està out del món data, datificat, que a més en aquest país últimament és creixent el número. Per això deia, el Big Data, el Domesday Book del segle XI, el Liber Fetorum Regis del XII, els cadastres del segle XVIII, els censos del XIX, això són Big Data. Big Data històrics, que sempre havien cregut que controlaven tota la informació. El Big Data no deixa de ser també això, una construcció teòrica basada en apriorismes polítics i econòmics. No desenfoquem que hi ha una realitat allà fora i que, per tant, hem de tenir en compte això. Ara, endavant, sempre amb les noves tecnologies, però no oblidem mai el punt de vista, diguem, polític i cívic, que és el que, en aquest cas, l'administració i els tècnics de l'administració tampoc no podem perdre de vista. A partir d'aquí, totes les cooperacions i col·laboracions possibles, evident. Perdona, és que... Perdona, és que em deixes fer un apunt, això que diu la Carme? Perdona. En tema aquests de salut, ja sabeu que en l'àmbit de la protecció de dades la salut té el grau de mesures de seguretat més alt, no? I evidentment és diferent la gestió de la salut als Estats Units de l'europea i concretament a l'estat espanyol. El fet que aquí es puguin donar totes les dades o d'alguna manera això que comentaves tu, el potencial que pot haver-hi darrere de tot això i la millora en la salut i en els beneficis i en allò de la investigació que comentàvem abans i en temes de millorar els serveis públics, és innegable. Ara, el de sempre, si es fa, s'ha de fer d'acord amb aquestes limitacions. El cas aquest que us apuntava del diari, clar, si l'informe de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades t'està dient que el que estan plantejant, el projecte que s'està plantejant, no aclara res de temes de seguretat, de privacitat, de si les dades seran anonimitzades o no, o sigui que només estaran estadístiques o no, o que encara que no surti el nom i cognoms i de llonses, tu mitjançant altres paràmetres o altres bases de dades puguis arribar a saber que el Jordi Cugat
ha tingut no sé què o ha tingut no sé quantos i tot això, doncs això és un perill real que no és que hagi d'impedir el fet d'evolucionar i de tirar endavant aquest projecte. No, al contrari. Completament al contrari. El que hem de fer és fer-lo, però... Amb proteccions i garanties. Evidentment. El que no es pot fer són coses com es fan a vegades, i després venen tots els problemes. I tractant-se d'informació pública amb els tècnics encarregats per la llei, no amb les empreses privades que t'ho fan. És a dir, que qui rep la informació és qui tracta la informació és el seu beneficiari. Brutal. Sí, aquí that's the point. Aquí t'hauria de comentar també el tema del que és la contractació d'aquests temes, no? A nivell públic. Hauríem de deixar parlar. Un altre debat. Sí. En realitat és insistint en aquest tema, perquè a mi el que m'ha preocupat de la proposta que feies és que en uns moments, jo per exemple, soc Susana i soc de l'Observatori Ciutadà Municipal de Terrassa, si ja ens costa de vegades que l'Ajuntament respongui en el temps que ja és el legal les preguntes que fem per no col·lapsar-los, perquè diuen que estan sobrepassats de feina. Com dient, a sobre nosaltres ens feu preguntes, hem de buscar la informació o us l'hem de posar de la forma digerida que dieu que la voleu. Si ja costa que responguin en el temps que és el legal, la informació com creiem que seria la transparent real, sobre preguntes que normalment els ciutadans són sobre drets bàsics dels ciutadans. Si això els tècnics ens diuen, i els polítics, que no tenen temps com per, a sobre de la feina que han de fer, dedicar-se a respondre això, ara imagina't la situació que empreses demanen que els tècnics de l'Ajuntament o els arxivers dediquin temps seu a fer estudis, informes de valor de contingut per les empreses que volen veure la ciutat amb l'accés a aquestes dades, quin negoci poden fer. Jo em pregunto, no hauríem de fer un codi deontològic de prioritats de drets dels ciutadans, perquè tots som ciutadans, tant els empresaris de multinacionals com els de les petites, mitjanes empreses, l'autònom, el treballador, com la senyora que igual està a casa seva. Tots som ciutadans i hauria d'haver un codi deontològic de les prioritats, que en el temps dedicat d'aquests funcionaris a l'hora de treballar aquestes dades primer sigui per garantir els drets de la ciutat, dels habitants. Si sobra temps, hauríem de veure, i en tot cas en una taula que primi el codi deontològic de quin temps els funcionaris, els arxivers i els que es dediquen a treballar amb les dades han de dedicar per fer informes per a empreses, perquè potser no. Potser les empreses, si són molt solvents, les hauran de pagar. Perquè primer s'ha de garantir i hauríem d'arribar a un acord de si aquest temps dels funcionaris s'ha de dedicar a fer informes de valor econòmic aquí, perquè igual ha de ser per les cooperatives, que compleixen, per exemple, els ítems del valor del bé comú. I si realment hi ha un temps de prioritat per veure si sobra o no sobra temps, perquè aquests treballadors són pagats amb els diners públics de tots els de la ciutat. Per tant, són els ciutadans els que han de decidir aquest temps d'aquests tècnics, en què valorem, en què se'ls ha de dedicar. Perquè igual aquestes dates s'ha de negociar entre tots, si s'han de fer informes de valor, en quines prioritats. I això a mi em preocupa. Jo pregunto, no sé què és deduït que jo donava per fet que les empreses delegaven... Sí, perquè has dit, haurien de ser líders les administracions sobre les dades, en crear informes de valor per veure les empreses si els interessa o no, potser treure un producte de mercat. Cuidado. No dedueixis això perquè no ho he fet. No, jo pregunto. No, jo t'he donat un exemple real d'un encàrrec que ens ha fet un ajuntament, perquè ell estava interessat en donar informació i no tenia les capacitats per fer-ho. Nosaltres ho hem fet perquè l'Ajuntament tingui aquesta informació i en base a aquesta informació aquest Ajuntament pugui decidir les seves polítiques comercials, la seva política de l'àmbit, econòmic, pels petits empresaris, pels cooperatius, qui sigui. És a dir, informació és poder, o sigui, informació no ens ha de fer por. O sigui, la informació és, si jo ja la tinc, soc una administració pública que en tinc, el que no puc fer és no utilitzar-la. Llavors, avui en dia, l'avantatge que tenim és, al contrari, hi ha ajuntaments que estan veient això com una font d'ingressos, és a dir, de cobrar a les entitats privades per poder-los donar aquests serveis. I no ho vegis al revés. No és que el sector privat vulgui externalitzar costos a l'administració. No. T'estem dient, l'administració probablement té una oportunitat de canviar el seu rol i de poder donar tinguem més informació per ells prendre decisions, per tenir ciutadans més contents, més satisfets i millorar l'atenció ciutadana i els serveis públics.
que ara tenim una capacitat limitada d'avaluar el bé o malament que ho fem, perquè quan ens entenem que ho fem malament és quan es queixen i potser ja és massa tard. Per tant, això hi ha una manera de canviar aquest xip. Hi ha una oportunitat de canviar la relació amb el sector privat, perquè tu pots ser una font interessant de creació de valor que el sector privat et pot reconèixer i et pot arribar a pagar, perquè tu tens unes dades úniques que ningú més té. I em sembla molt bé que la secció pública pugui pensar en tarifar serveis que no tenen per què ser gratuïts, més enllà d'un coneixement general. L'altra oportunitat que té és que justament evitar que no només els que s'ho poden pagar tenen accés a aquesta informació, perquè jo me'n recordo fa molts anys, jo soc una pime, i escolta, i fa molts anys només a les grans companyies i els grans bancs podien tenir un gabinet d'estudis. I quan tu demanaves un estudi de mercat, només hi podia pagar Nielsen. Nielsen costava no sé quants milions. I només les grans companyies podien fer estudis de mercat. Avui en dia tots podem fer un estudi de mercat quasi gratis. Quasi gratis, perquè ens anem a Google Trends i podem preguntar una paraula i sabem si la tendència que puja o baixa. És a dir, que el que estem justament fent és democratitzar l'accés a la informació, eliminar els intermediaris amb la mediatització de la informació. És a dir, quan Obama crea el data.gov, obre una sèrie d'arxius i es carrega no sé quantes companyies intermediàries que el negoci era que tu els hi pagaves perquè donessin una dada que era pública i accessible. I, per tant, jo crec que ho has de veure des d'aquest punt de vista. Des del punt de vista que dius tu, tens tota la raó. I les eines que estem comentant han de permetre que la teva hora, que és un bé escàs, sigui més eficient. I, per tant, que puguis tenir fins i tot tecnologies al teu abast, que gràcies a Déu no són cares perquè són a la núvol, igual pagues 500 euros al mes o 200 i tens accés a unes plataformes d'una capacitat de càlcul millor que l'ordinador més gran que hi havia fa 20 anys a un centre meteorològic americà, i avui està al núvol amb aquests senyors, o Amazon, o amb Telefònica, o amb qui sigui, i pagues 500 euros al mes i tens unes capacitats de càlcul il·limitades. Vull dir, això és un altre gran avantatge. Ha canviat. No calen inversions grans, qui vulgui la pot tenir a dintre, qui vulgui pot tenir al núvol. I l'altra banda és que això t'ha de generar eficiència operativa. Però també ens tinguem una cosa, que les prioritats poden canviar. Les prioritats són algo dinàmic. I d'aquestes eines que estem parlant, al final el que permet és dir, escolta, ara aquesta és la prioritat i demà és una altra prioritat. Tens tota la informació per tenir-ne profit. Jo estic d'acord amb tu, però no ho vegis com un punt negatiu. Jo crec que el que estem aquí és per dir que ha de fer l'anàlisi i que ha de decidir les seves prioritats, les prioritats polítiques. I les prioritats polítiques definiran on posa els recursos i on posa l'esforç. Però també veieu, i és dir, com una oportunitat. Perquè teniu un valor únic, que és la capacitat de ser un observador de molta informació que ve de molts llocs i sou els que teniu el privilegi de veure-la agregada o veure-la tot junt. I que això és aquest valor on cada un ha d'analitzar portes endintre com ho pot traduir en un servei públic millor. I aquesta és la meva anàlisi. Aquí, més que funciona de panòptic, que és una miqueta el model que tu dius Data Hub, però és en el fons la translació econòmica del panòptic de Bentham. És a dir, el centre que veu tota la informació i la digereix. I nosaltres el que creiem és que, més que un panòptic, el que hi ha multiplicitat de nodes, i per això la insistència en treballar amb Linked Data i crear ontologies de govern a nivell de totes les administracions, perquè independentment d'allà on tu busquis, puguis accedir a la informació de tots els ajuntaments i de totes les administracions en diferents nivells, i que siguis tu qui triï l'abast d'aquesta informació, perquè t'hem garantit l'escalabilitat d'aquestes dades. I això només s'aconsegueix amb gestió documental i interrelacionant aquestes dades amb aquesta creació d'ontologies potents, que s'han de finançar, òbviament, però que llavors donen un servei extra a la ciutadania, quan vol, amb pocs clics, accedir a aquella informació que vol, però també les empreses, perquè poden accedir no només a la informació de l'Smart City Terrassa, sinó a l'Smart City Sabadell, jo que soc de Sabadell, ho haig de dir, tot i que visc a Barcelona, que és una super Smart City, es veu, tot i que després no sabem quants apartaments turístics tenim, però és una Smart City, diuen, i no s'aplica, per tant, els portals Open Data a la... Bueno, en fi, és un altre tema. Tot això és el que insistim. I, per tant, aquí el que cal és, ho estem veient en aquest debat, col·laborar, establir ponts de diàleg entre professionals i ciutadania, i sobretot que els polítics, aquí el moderador, ha de fer de moderador, també a la vida real, de moderar aquestes prioritats, avaluar a qui té més o menys raó, per on incidir, i si al final la gent decideix que no ho ha fet bé, doncs, evidentment, aquí ve l'última rendició de comptes, que és les eleccions. I dir, no, aquest no ens serveix, no aquest, sinó en general, i llavors canviem un altre que sí que tingui en compte les prioritats i els mitjans per fer-nos accessibles la informació pública o les empreses per dir que puguin reutilitzar aquestes dades. Però tenim clares les prioritats i el paper de cadascú, no excloent agents en aquesta història que és molt complicada, com molt bé dius, polièdrica absolutament.
Molt bé, gràcies. Sembla ser que hi ha una darrera intervenció. Ja anem tancant. Sí? Se sent? Hola, em dic Anna Mata, Ajuntament de Terrassa, Servei de Cultura. La pregunta és en relació a un tema que ha anat apareixent al llarg de la jornada, que és els grups de pressió. És a dir, en tenim d'històrics que funcionen molt bé a Brussel·les i que aconsegueixen modificar lleis, com és els sucrers, els farmacèutics, i mai a favor del ciutadà, sempre a favor de les empreses. Aquest petroli nou, els grups de pressió com els porta? Aquesta seria una pregunta. L'altra, a mi m'agradaria molt que fossin les administracions les que acabessin traient profit de les dades, perquè en el fons són els ciutadans que en trauran profit. De la manera que estem és difícil. És difícil perquè estem sense diners, estem molt penjats. Per tant, mires una perspectiva de futur de creixement i està molt dur. Per tant, el negoci es farà fora. I dic que el negoci es farà fora, no la feina, el negoci. I aleshores hi entra el tercer element, que és les garanties. I aquí, i no és de formació professional, sinó és constatar com estan funcionant els arxivers, no només ell, no només el Joan Soler, sinó aquest... La Marta Monuera, que també. També la Marta. No, i perquè hi ha hagut professions que han fet una revolució molt gran i jo només us diria senzillament que els seguíssiu i que veiéssiu com a partir de la signatura del decret del MAS aconsegueixen dir amb quina fotocopiadora s'ha fotocopiat. Res més. Servim per això, sí. Sobre els lobbies, en principi la llei de transparència és un pas més, almenys la catalana, perquè inclou un registre de lobbies, ja veurem, com sempre, fins on s'arriba. El que diem, accountability també pels grups privats, si no ens quedem a només mitja imatge. En aquest cas aquí, el legal... Jo només apuntar-te que, a veure, els lobbies, com moltes altres coses, són part del que és la humanitat, no? Com la corrupció. La corrupció l'eliminarem o la controlarem, però hi serà. Els lobbies hi són. Ara, un dels exemples més importants que hi ha sobre la taula és això que us comentava, el nou reglament de protecció de dades a nivell europeu, en el que ja et dic, totes les grans multinacionals hi estan no en contra, sinó més enllà. Per què? Doncs perquè si ara els nivells d'exigència a nivell de protegir drets fonamentals és sota mínims em refereixo a qualsevol usuari que entra en un ordenador, apreta un botó i ja de per si ja se li ha donat per entendre moltes autoritzacions que si després li preguntes a l'usuari no en té ni idea. Aleshores, amb aquest desconeixement, totes aquestes multinacionals durant aquests anys, d'alguna manera, han aprofitat tot el volum de dades que inconscientment hem anat abocant. Ara, d'alguna manera, es vol revertir aquesta situació. I, evidentment, com et comentava al principi, els lobbies hi són, existeixen, existiran i pressionaran i segueixen pressionant. El que hem de fer, en tot cas, és que les institucions i els governs compleixin aquelles normatives que els legisladors, segueixo dient, en defensa dels legisladors, els legisladors han d'estar al dia de tots aquests temes, independentment dels lobbies, evidentment. Costa moltíssim. El problema és quan els lobbies veritablement aconsegueixen els seus objectius i quan et trobes etiquetat amb la proposta d'etiquetatge del lobby sucrer tots els pots de cereals que es mengen els nens, per exemple. Bé, doncs, en tot cas, arribat a aquest punt, donaríem per tancada aquest debat, agrair als membres que han format aquesta taula i, si em permeteu, ja també donar-vos unes paraules que servissin per tancar aquest debat, com també aquesta jornada d'avui, que al llarg de tot el dia hem tingut l'oportunitat de conèixer noves formes i models
de participació de la ciutadania en els afers públics i també hem analitzat els reptes i oportunitats que ens ofereix aquest nou model de governança per establir mecanismes de transparència i espais de participació i col·laboració, aprofitant aquestes oportunitats que ens donen les TICs i les xarxes socials. També hem pogut veure les oportunitats que suposa tant pel sector privat com pel públic tot l'entorn de dades obertes i el Big Data. Oportunitat de negoci per uns, millora en la presa de decisions pels altres. També, com s'ha dit al principi de la jornada, el govern obert no és una moda, com tampoc és una eina més de què disposem per a la nostra gestió, és molt més que això. Les administracions públiques tenim amb el govern obert una oportunitat per millorar la manera de fer política, de construir les ciutats. El nou model esdevé un pont per ajudar a restablir la confiança de les persones en la política i també per començar a fer les coses de manera diferent, des de la corresponsabilitat de tothom, administracions, institucions, associacions, de les persones, en definitiva, perquè el govern obert és un model basat en la col·laboració de tothom. Pels qui us tastem responsabilitats públiques és potser un dels instruments més potents que tenim per superar l'actual manca de proximitat i de diàleg amb la ciutadania, i més enllà, si em permeteu, dels períodes electorals. Per la ciutadania és, sens dubte, el principal instrument per participar en la construcció de les ciutats, des de la corresponsabilitat, com han dit, però també des de la possibilitat de conèixer el que fan les administracions i com ho fan. Per tots aquests motius, des del govern municipal que ara em toca representar, hem apostat decididament pel govern obert. És una aposta progressista per dotar-nos d'una organització municipal accessible, oberta i orientada a la ciutadania, capaç de respondre amb agilitat i eficiència als problemes i reptes que ens planteja la societat actual. Com a part d'aquesta estratègia, estem treballant per millorar i augmentar el nostre portal de transparència i open data. Volem que hi hagi més dades, més informació i que aquesta sigui més clara i accessible en formats més entenedors i més propers. La jornada d'avui, de la que avui hem fet la segona edició, esperem que us hagi ajudat a reflexionar al voltant d'aquest nou model de governança, sabent que aquest és un camí llarg i que no el farem en 2 dies. Ara ens cal posar-nos tots a treballar per avançar i construir organitzacions més accessibles, transparents i obertes. I quan amb una mà parlem de les administracions amb parets de vidre, pensem que l'altra mà sempre hi han de tenir a punt el netejavidres. Administracions gestionades per persones i orientades a les persones. Sens dubte, haurem de resoldre aquests innumerables problemes i reptes que aquesta evolució ens plantejarà. Però ho farem i ho hem de fer entre tots. Absolutament entre tots. I bé, ja per acabar, voldria manifestar el nostre agraïment, el meu agraïment, en aquest cas en el nom del govern de la ciutat, a totes les empreses i institucions que amb la seva participació ens han ajudat a fer realitat aquesta segona jornada sobre govern obert. I també donar-vos especials gràcies a tots i totes les persones que avui ens heu acompanyat amb la vostra presència i heu intervingut en el dia de la jornada d'avui. Moltes gràcies i transparència i oberts.